Un home alemany de 75 anys ha mort avui de matí a la platja de Cala Santanyí. La víctima era un resident de la zona que anava cada matí a nedar a la platja. Un banyista l'ha trobat surant dins l'aigua quan passaven les 8 i mitja. L'ha tret de la mà i li ha fet les maniobres de reanimació, però malauradament no ha tingut èxit. Quan han arribat al metge de Santanyí i efectius del 061, només han pogut certificar la seva mort.